Idò, mireu, estan parlant d'entre 1 i 5 euros. Com podeu veure aquí, és el que pujaran les tres grans companyies de telefonia del nostre país. Però, clar, 5 euros, si ho mirem més a més, tampoc no ens fa tant de mal, però si ja pensàvem que aquesta mesura podria posar-se en marxa el mes de març, per exemple, en segons quines companyies, a final d'any podríem estar parlant d'un augment de 50 euros. I aquí ja sí que la cosa comença a fer-nos un poquet més de mal. Hem volgut veure exactament quan pujaran cada companyia en aquests darrers dies. Perquè, per exemple, la primera, en el cas de Movistar, ahir mateix ja varen començar amb aquesta pujada de preu i han agafat, com que tenen diferents paquets i tarifes, els que ens han semblat més representatius. Parlem del seu paquet, que l'hem anomenat paquet estrella, perquè inclou els feeds, el mòbil, dades, connexió, fibra... I bé, des d'ahir aquest paquet ha pujat 5 euros. Per què han pujat aquests dos pes? I bé, des de la companyia asseguren que ho fan a canvi d'una major velocitat i més gigabytes. Això pel que fa en aquest paquet estrella. Però, per exemple, aquella gent que només té contractada la línia mòbil, veiem millor que el preu de la seva línia pujarà entre 2 i 3 euros, però serà a partir del 18 de febrer. Això pel que fa a Movistar. Però, tot just que Movistar anunciés aquestes mesures, la companyia Orange, la francesa Orange, també va dir que a partir del 25 de febrer pujaria el seu paquet estrella també entre 2 i 5 euros. Però depèn una miqueta perquè té diferents variants aquest paquet i pujaria entre això, entre 2 i 5 euros. També a canvi ofereixen una major quantitat de megas o de gigabytes. I quan pensaven que Vodafone se salvava, diguéssim, d'aquesta pujada, idò també va dir que augmentaria els seus preus, però en aquest cas ho faria a partir de 1 d'abril. I hem volgut saber bastant bé la diferència, perquè si vos hi fixeu, hi haurà una pujada entre 1 i 2 euros pel que fa a les tarifes de línia mòbil o només de fibra, i si ens fixem amb aquests packs estrella que els anomenem, veiem que la pujada del preu és de més o menys entre 4 i 5 euros. Així que, si vos hi fixeu, companys, més o manco totes les companyies pujaran d'una manera semblant, però la pregunta seria si mos estem creant necessitats que realment no tenim, si necessitem tants de gigabytes, si necessitem tanta fibra, o si són les companyies les que mos estan imposant una miqueta.